sí. Raúl Quindós, Raulito, conegut musicalment com Delito, és el líder d'un grup urtenc de rumba. És famós al barri per ser l'autor d'una cançó per promocionar el comerç local. Està ple de sabor, bum, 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 bum. Al barri del meu cor, compra horta, compra horta. La nostra música es basa en alegria, en festa, en donar bona energia a la gent. O sigui, nosaltres realment el que volem és que la gent s'ho passi bé. La majoria de les lletres són d'amor i inclouen referències a Horta. Ell se sent molt lligat al barri. He passat moltes hores als parcs d'aquest barri, a les placetes d'aquest barri. He donat bastant per sac als veïns d'aquest barri perquè vaig començar aquí. Va començar a compondre cançons i a interpretar-les amb el propietari d'aquest bar, punt de trobada de rumbers a Horta. En una de les parets hi ha el títol d'una de les cançons que van fer junts. Un tros de la cançó del meu primer disc, que es diu Horta, casa de rumba. Horta, casa de rumba, Horta, casa de rumba és un concepte que també serveix per definir el col·lectiu rumber del barri, anomenat Sant Gaudenci. N'és un dels fundadors. Tot va venir d'una festa que vam fer, que per passar-nos les fotos vam fer un blog. I es deia el blog, es deia Sant Gaudenci. I d'aquest blog al final va derivar a fer com una plataforma de rumba. I d'aquesta plataforma va sortir el meu primer disc. I ara ja va pel segon, Baila lo fuerte, un àlbum que ara està presentant. Durant aquests mesos tindrà molta activitat, ja que combinarà la música amb la seva feina com a docent.